I pel que fa al bàsquet, tercera jornada en 7 dies a l'Alep Plata. Sant Antoni i Fiu i Palma jugaran el segon derbi balear. Serà a les 7:30, a Sa Pedrera. I a la mateixa hora, l'Este Menorca rebrà el Ginet. I ho farà a un bon ritme, com podeu comprovar. L'equip de Javi Zamora suma 2 victòries que l'han col·locat el líder de la competició. En aquesta arrencada de Lliga destaca Pol Molins, el darrer jugador a incorporar-se, s'ha dit pel Girona, de Marc Gasol. Té una mitjana, ell, de 15 punts, 4 rebots i 4 assistències. Crec que físicament hem estat bé, tot i que ara ja a final de setmana comencen les cames a passar una mica més. Si volem aspirar el més amunt hem de seguir millorant i corregint petits detalls i millorant com a bloc. Un rival que vol jugar a un altre ritme que nosaltres, a més lents, més pausats. Crec que si juguem les nostres cartes hem de treure el partit.